El periodisme mira l'actualitat, però també va més enllà. De vegades, la informació necessita hores, setmanes i mesos d'investigació per convertir-se en la notícia que destapa un escàndol o una trama de corrupció de gran complexitat. Investigar en profunditat requereix rigor i ètica. I l'ètica és la base d'aquesta professió. El bon periodisme ens obre els ulls i ens desperta com a societat.